El 9 d'octubre és el Dia de la Pàtria Valenciana. No volem que es convertisca en un camp de batalla entre extrema dreta i pancatalanisme. No volem la violència que estos dos moviments antivalencians practiquen cada any. Celebrem que el Regne de València torna a ser un regne europeu. Però gràcies a un pacte de rendició que permeté als valencians continuar vivint en les seues terres i conservant les seues lleis i costums d'un regne lliure des de l'any 550. Aixina que el valencianisme se manifesta pel dret de ser 100% valencians. Vine amb nosaltres i rebel·la't. Des de Setge de Castelló, les companyes també anem el 9 d'octubre a la manifestació. Feixisme mai més. El 9 d'octubre, com cada any, el Jovent Republicà assistirem a la Diada Nacional del País Valencià. Nosaltres hi anem. Contra el racisme no passarà. Jo també em pot. Som Nou Sordo i ens veiem als carrers el dia 9 d'octubre a la manifestació unitària antifeixista, perquè els carrers seran sempre nostres. València serà la tomba del feixisme. Perquè assumim la veu del nostre poble no ens faran callar. El 9 d'octubre aturem el feixisme. Nosaltres hi anirem. Cansós el teu discurs de merda, tu que és la realitat. Hauries callar vida, fa molt temps des aquí a baix no pots mirar. Bambu, que no quede ningú. Bambu, que no quede ningú. No hagas caso. No me facis cap de foto. Que no me facis cap de foto. Que no me facis...
Denunciada. Vale. Denunciados todos. Miquel. ¡Fuera de aquí! ¡Miquel! ¡Fuera de aquí!